Entrevista 66, tornem al plató de Pàgina 66, avui per a parlar, ja sabeu que estem en aquesta ronda d'entrevistes als portaveus dels partits polítics amb representació en el plenari de l'Ajuntament d'Alcoi i avui tenim amb nosaltres el portaveu de Podem, Cristian Santiago. Gràcies per estar aquí amb nosaltres, Cristian. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos i donar-nos l'oportunitat de poder parlar sobre la nostra tasca en l'Ajuntament. Estem fent aquesta ronda d'entrevistes a tots els portaveus per a fer un poc de valoració del que ha sigut aquests 3 anys de legislatura que portem i també per a parlar un poc d'aquestes eleccions que vindran el 28 de maig del 2023, queda un any pràcticament, parlarem d'això. Primer que tot, fes-nos una valoració global d'aquests 3 anys. Sé que és difícil fer una valoració global de tantes coses, no? I damunt en aquest any tan... en aquesta legislatura tan rara, no? Sí, realment ha sigut una, o està sent una legislatura complicada i complexa. Venim de fer-li front a una pandèmia i jo crec que això ens va demostrar que realment les coses es podrien fer d'una altra manera, perquè tots els membres de la corporació, totes les forces polítiques, ens vam arrimar el muscle per a poder estirar de la nostra ciutat probablement en un dels pitjors moments de les últimes dècades. I sempre que tinc l'oportunitat m'agrada precisament rescatar l'espíritu de la Covid-19, no? que evidentment ha sigut o continua sent una tragèdia que gràcies als diferents escuts socials que s'han fet per part de les diferents administracions doncs, l'estem superant amb nota. Gràcies a moltes de les mesures que s'han implementat hem pogut salvar moltes vides, però jo rescataria aquest espíritu que hem tingut així a nivell de corporació, de poder treballar de forma conjunta, d'arrimar el muscle i de buscar les millors solucions possibles per a intentar no deixar a ningú enrere. I hem de ser honestos, va costar, va ser difícil i ens van deixar la pell, i parlo en general, a nivell de corporació, per a poder ajudar a tot el món, amb un escut social també a nivell municipal, per a poder implementar ajudes que realment ens poguessin ajudar a eixir de la millor manera possible de la crisi, i de la crisi econòmica, social, sanitària, no? I res, entenc que no només ha sigut difícil per a moltes famílies, també ha sigut difícil per als diferents àmbits i especialment per a sanitaris que han estat en primera línia deixant-ho tot per a poder fer-li front a un virus que durant molt de temps ha estat dos o tres, un virus, un enemic invisible que durant molt de temps ha estat dos o tres passes per davant i que sembla que comencem a estar un peliu al seu costat o ja fins i tot per davant per a poder anticipar-nos i evitar pues, aquest tipus de situacions que són tan roïns per a tantes persones. No? Per tant, jo destacaria això, aquest espíritu de poder treballar de forma conjunta, d'arrimar el muscle i d'estirar totes juntes de la nostra ciutat per a no deixar a ningú enrere. A partir d'ahí també podem fer una valoració de lo que està significant Podem per a la nostra ciutat. Nosaltres des del minut 1 teníem un objectiu principal que era poder estirar els horitzons del govern municipal i apropar-los al nostre projecte de ciutat, un projecte que entenem que és sostenible, que millora ostensiblement la proposta que el govern actual està fent de la nostra ciutat, i amb aquesta idea van començar a treballar i crec que ho estem aconseguint. Estem estirant els horitzons del govern municipal i també estem estirant del coll per a intentar millorar en alguns aspectes, no? I crec que podem estar satisfetes de les diferents propostes que hem aconseguit que s'implementen, les que queden per implementar i sobretot que ho hem fet amb el suport de tota la nostra gent d'una forma participada, que sempre és important posar-ho en valor, perquè la veritat és que tenim una assemblea fantàstica que s'involucra en el nostre dia a dia, que ens dona suport i ens aporta molta riquesa a nivell de propostes que al final són permeables al dia a dia de la gent. Si vols, parlem d'alguns aspectes que heu remarcat durant aquesta legislatura i comencem, per exemple, per la remunicipalització dels serveis, perquè jo crec que en Podem és una cosa de les que heu incidit. Estem parlant de remunicipalitzar, per exemple, el transport, sí. La neteja, sí. L'aigua. Sí. Parla'ns d'aquesta postura de Podem sobre la remunicipalització d'aquests serveis. Nosaltres, des del principi, des del minut 1, hem intentat abanderar la recuperació dels serveis
bàsics privatitzats en la nostra ciutat. Evidentment, també la força que nosaltres tenim és la que tenim, no estem en el govern. És cert que sí que estem cogovernant, perquè estem apropant-nos per a poder tirar endavant, estirar moltes propostes, però no estem gestionant. No estem gestionant. Llavors, nosaltres teníem un full de ruta que era molt clar, que era la creació d'una empresa pública, d'una ferramenta per a poder començar a recuperar serveis, siga la neteja viària, siga el transport públic, siga la neteja dels edificis públics, siga l'Eduardo La Torre, etc, etc, l'aigua, etc, etc, etc. I en això estem. En això estem. Sincerament, ens està costant més de lo que pensàvem. No és fàcil, no és fàcil, la veritat, però estem posant tots els nostres esforços en poder aconseguir-ho. Ara mateixa entenem que la creació de l'empresa pública està a tocar. Està a tocar perquè només falta que la interventora doni el vistiplau de l'informe de viabilitat econòmica per a que ja tinguem el tret de sortida per a poder constituir l'empresa pública i a partir d'ahí començar a recuperar els diferents serveis. Entre ells, Eduardo La Torre, que ja s'ha recuperat per part de l'Ajuntament, però que es començaria a gestionar per part de l'empresa pública, però no només l'Eduardo La Torre, sinó també d'altres serveis com pot ser la neteja viària, edificis públics, el servei d'atenció domiciliària, etc, etc, etc. La idea és que aquesta empresa agafi musculatura, que es consolide i que a partir d'ahí puguem començar a assumir també diferents projectes de més envergadura, com pot ser l'aigua, com pot ser el transport urbà, com pot ser fins i tot la brossa, i que realment puga millorar ostensiblement el servei i la qualitat per a tota la ciutat. Aquest és el nostre objectiu, en això estem lluitant i esperem aconseguir-ho. Per què creus que no s'ha fet abans? És per voluntat política o és per traves administratives, econòmiques? Voluntat política existeix. Nosaltres estem en el dia a dia, ens reunim dia sí, dia no, amb els responsables de les diferents àrees que tenen que posar en marxa aquesta proposta, i voluntat política, tota. Nosaltres confiem fermament en que l'empresa pública es posarà en marxa, i si a dia d'avui no s'ha posat en marxa és perquè l'administració moltes vegades és molt lenta i requereix de tots els informes per a poder tirar endavant. I per molta voluntat política que n'hi hagi, si els informes no acaben d'arribar per la situació que siga, doncs tot això retrasa i molt la creació, en aquest cas, la constitució ja realment de l'empresa pública. Estem en l'últim pas, estem en l'última etapa, en el moment en què l'informe tinga l'ok, tot es posarà en marxa i esperem que realment, nosaltres ja ho vam dir en el ple, siga el pilar fonamental per a la recuperació de serveis en la nostra ciutat. I evidentment això necessita temps i necessita que vagi agafant musculatura, i també dependrà molt de les persones que puguin estar al capdavant de l'empresa pública per a que realment siga una ferramenta útil i que millori els diferents serveis de la nostra ciutat. Aquest és el nostre principal objectiu. Un altre dels objectius vostres és aconseguir més recursos per a rehabilitar habitatges, per a que l'habitatge siga millor. Com ha sigut aquesta experiència, com està sent aquesta experiència vostra al capdavant de l'Observatori Municipal de l'Habitatge? Nosaltres, com t'he dit abans, intentàvem ser una ferramenta útil. I enteníem que després de moltes dècades de no haver fet pràcticament res en polítiques públiques d'habitatge, enteníem que era més necessari que mai dotar de musculatura a la nostra ciutat. Des del Botànic és cert que ja des de la legislatura passada s'estava treballant en les polítiques públiques d'habitatge, però enteníem que des dels municipis també es tindria que fer un esforç i redoblar esforços, i vam proposar la creació de l'Observatori. Gràcies a l'Observatori s'han realitzat diferents estudis diagnòstics, l'últim un estudi diagnòstic per a veure les necessitats a nivell habitacional de la nostra ciutat, i a partir d'ahir tenim diferents fotos fixes que ens ajuden a poder implementar una sèrie de mesures que puguin realment millorar la situació habitacional de la nostra ciutat. Ara bé, hem d'estirar de les diferents administracions per a tindre els recursos necessaris per a que realment puguem tindre la ciutat que tots i totes volem, i en especial posar el focus en el centre. Evidentment, també farà falta de la col·laboració privada per a que això siga un èxit i tindre el centre que realment ens mereixem tots els alcoians i alcoianes, perquè al final és el cor de la ciutat, i si mor el centre entenem que moriria la ciutat. No és que siguem catastrofistes, no? Però fan falta molts recursos econòmics, tant públics com privats, per a revertir aquesta situació de deixadesa i abandó per part d'administracions anteriors, i en això estem intentant posar el nostre granet d'arena
per a dissenyar de forma conjunta les polítiques públiques de vivenda i que realment això, com he dit abans també, pugui ser permeable a la ciutadania, doncs, incrementant el parc públic de vivendes per a que ningú es quedi sense un habitatge, facilitar l'accés a un habitatge digne, aspectes de rehabilitació de façanes, d'interiors i, bueno, i realment apostar fermament per les polítiques d'habitatge és un altre dels pilars fonamentals de la nostra formació. En general, com diries que són les condicions d'habitabilitat ací al Coll? Bueno, realment són millorables, però la veritat és que ens hem dut una grata sorpresa perquè la gent realment està satisfeta, majoritàriament està satisfeta amb els seus habitatges, majoritàriament no volen canviar. De totes formes entenem que s'ha de continuar invertint, que s'ha de continuar treballant, que s'han de continuar redoblant esforços i hem de continuar no només en rehabilitació, sinó en ampliar el parc públic de vivenda i millorar les condicions d'habitabilitat i d'accessibilitat dels diferents habitatges de la nostra ciutat. Un altre dels temes que heu parlat en Podem durant aquesta legislatura, que és més recent, és la situació de l'hospital. Com veieu la situació de l'hospital avui en dia, després de que fa unes setmanes van eixir aquestes llistes, que venien menys gent de la que tots esperàvem? Com veieu la situació? Nosaltres realment ho vam rebre amb sorpresa perquè nosaltres que formem part del Botànic coneixem que la voluntat per continuar millorant el sistema públic sanitari i tindre-lo en la nostra ciutat és una realitat. Llavors va sorprendre i vam compartir el malestar de l'Hospital Comarcal de la nostra ciutat. Evidentment, ara sembla que les coses es comencen a millorar, que la nova proposta és diferent i entenc que s'ha obert una finestra d'oportunitat que millora les condicions, que facilita que es puguin donar els millors serveis possibles a la ciutadania i que no dona l'esquena a tots els sanitaris que s'han deixat la vida per estar en primera línia per a fer-li front a la pandèmia. No? Per tant, entenem que s'ha revertit, que la nova proposta va en el bon camí i nosaltres sempre estarem estirant, en aquest cas, en el Botànic per a tindre un sistema sanitari públic i de qualitat que realment pugui arribar de la millor manera possible a la ciutadania. I l'Hospital Comarcal del Coll no se li pot donar l'esquena com moltes vegades se li ha donat i ja hem de fer memòria dels diferents governs, probablement del Partit Popular, que no han fet les inversions que tocava, que no han invertit el que tocava a nivell de recursos de personal, de materials i tot, perquè al final són dos models totalment diferents. El nostre és una aposta per un sistema públic sanitari de qualitat i en canvi el Partit Popular durant molts anys ha estat intentant fomentar o incentivar el model privat, privatitzar la sanitat. És una cosa que nosaltres estem intentant des del Botànic, i parlo ja a nivell autonòmic, revertir. Ja s'ha revertit la privatització de l'Hospital de Torrevella i n'hi ha d'altres damunt de la taula com pot ser el de Dénia, perquè al final entenem que tindre un sistema públic sanitari de qualitat és bo per a tota la ciutadania i per tant en això estem. I el que respecta al COI, no li podem donar l'esquena a l'Hospital Comarcal de la nostra ciutat perquè abarca a moltes poblacions, abarca a molta gent, s'han incrementat els serveis arrel de la pandèmia i evidentment si volem continuar mantenint aquests serveis de qualitat fa falta personal i fa falta material. Per tant, ens va sorprendre negativament, però ens congratula que a dia d'avui se li comenci a donar solució a una situació que entenem que no era justa. I per què creus que les protestes dels sanitaris arriben l'estiu passat si, pel que esteu dient, els problemes venen de molt més enrere? Jo entenc que al final és una cosa que s'ha anat arrossegant durant molts mesos, durant molts anys, i tard o d'hora té que acabar esclatant. I nosaltres ho aplaudim. Nosaltres aplaudim que n'hi hagi una societat civil organitzada, que n'hi hagi una sèrie de plataformes que reivindiquen per la sanitat pública en aquest cas, que reivindiquen per tindre més recursos i que estiri. Nosaltres, com a Podem, des de les institucions, podem estirar cap al model públic, però és que és molt important que des de la ciutadania també s'estire. L'últim cop damunt de la taula que va fer la direcció d'infermeria de l'Hospital Comarcal també va tindre els seus efectes i són efectes positius. Per tant, entre totes i tots entenem que és important que estirem. Nosaltres, des de la institució, per a demanar, reivindicar i reclamar més recursos i també des del carrer en una societat civil organitzada. I nosaltres això ho aplaudim, ho veiem amb bons ulls, és més, i ho veiem necessari.
Un altre dels temes, ja l'últim que el pregunto així de manera concreta, crec que és comú per a tots els partits polítics del COI, cada un per el seu costat. El tema industrial, la indústria. Jo crec que tots considereu que és necessari parlar d'indústria, canviar coses en la indústria del COI. Des de Podem, com es veu l'aspecte industrial? Pot créixer? No? Ha de créixer? No? Ara mateix, en el proper ple, es presenta una proposta precisament per a intentar buscar o fer una recerca de més metres de sòl industrial, i nosaltres, evidentment, estem en això. Entenem que hem de continuar invertint en els polígons industrials que ja existeixen, i a mi m'agrada sempre fer memòria. M'agrada fer memòria perquè quan governava el Partit Popular, la deixadesa, l'abandó i la falta d'inversió en manteniment dels diferents polígons industrials en els diferents accessos era una realitat. Ara, amb el Botànic, aquesta situació s'ha intentat o s'està començant a revertir amb més inversions per a poder tindre uns polígons de primera divisió que realment siguin atractius, que puguin ser atractius per a noves empreses, nova indústria, que realment pugui incrementar el teixit productiu de la nostra ciutat, que pugui generar nous llocs de treball de qualitat. Nosaltres estem en això. I al mateix temps també entenem que hem de buscar més sòl industrial a la nostra ciutat. Llavors, en el proper ple, precisament, es treballarà aquesta situació, es treballarà aquest escenari, i entenem que és bo per a la nostra ciutat, i ja podem, evidentment, ens trobar en això. No només millorar el que tenim, buscar també més sòl industrial a la nostra ciutat, que entenem que és possible, i el més important, i el que nosaltres entendríem que seria la solució, que algú, sigui la Mancomunitat o sigui la nostra ciutat, per ser probablement la més important de les nostres comarques, liderar el projecte de polígon industrial mancomunat. Eixe projecte del polígon mancomunat seria la primera opció vostra, per dir-ho així, en tema industrial? És una més, és una proposta més que entenem que es tindria que recuperar, que es tindria que estirar, probablement es tindria que liderar des de la Mancomunitat, i sens dubte es tindria que liderar des del COI, i és ahí on totes les forces, especialment en aquest cas el govern, tindria que estirar per aconseguir-ho. Continuar millorant els polígons industrials, buscar més sòl industrial en la ciutat, i, per què no, estirar per intentar tindre un polígon mancomunat que precisament farà atractiu a noves empreses per a que pugueran vindre a la nostra zona. El COI és una ciutat industrial i això ha de ser el camí. Passem a aspectes un poc més generals. Volia preguntar-te què ha fet bé Podem en aquesta legislatura. Deixar-se la pell. Això, nosaltres, la veritat, i no parlo només per les persones que estem en el grup municipal, parlo per la nostra assemblea, per totes les persones que es deixen el seu temps per a vindre a les assemblees, per a aportar. Tenim molts ulls al llarg de tota la ciutat i sempre ens fan arribar molts inputs de cosetes que es poden millorar, que podem aportar així en l'Ajuntament. Llavors nosaltres al final som la punta de l'iceberg de totes les persones que ens acompanyen en aquest procés i que intenten millorar i que intenten estirar de la ciutat. A partir d'ahí, nosaltres hem intentat ser una ferramenta útil, hem intentat arribar a acords, hem intentat arrimar el muscle per estirar de la, no només del sòl, sinó també estirar de la nostra ciutat. I crec que hem fet el que millor sabem fer, que és construir, que és proposar. Nosaltres intentem fer el que sabem fer. D'altres fan d'altres coses. Intenten fer una política de desgast, intenten erosionar, i ho fan molt bé, fan estupendo. És el que millor sabem fer i és molt loable. Nosaltres intentem fer el que millor sabem, que és construir, que és consensuar, que és arribar a acords, que és intentar cogovernar. I nosaltres entenem que estem preparades per a governar i per a gestionar aquesta ciutat. Hem creat l'Observatori Municipal de l'Habitatge. Estem treballant per a intentar posar en marxa ja l'empresa pública. Hem treballat propostes per a millorar els parcs i jardins, per a millorar carrers, per a millorar el clavegueram, Batoll. Batoll és una proposta de Podem. Hem estirat nosaltres per a que s'arreglara la xarxa pública de clavegueram de Batoll, per tot el tema de les olors. Això ja s'ha fet, l'obra s'ha fet i sembla que està funcionant. Els veïns i veïnes ens afirmen que ja no existeixen les olors. Però nosaltres estem satisfetes de poder haver aconseguit això des de l'oposició. És una oposició responsable, una oposició que estira i una oposició que sempre tendeix la mà per a construir i per a apropar el govern a la nostra proposta de ciutat. Sant Pancràs, també.
Els veïns i veïnes ja feia molt de temps que ens venien dient que la situació de la seva zona estava molt deteriorada. Nosaltres vam portar la proposta per a fer una millora, una adequació de la zona de Sant Pancràs. Les obres estan en marxa. Llavors, aquestes petites, grans coses que milloren el dia a dia de la gent per a nosaltres són molt importants i en això estem. I en això sempre estem estirant. Ara, en l'últim pressupost, hem aconseguit una adequació integral, una millora integral de la zona alta, que també fa falta. Si passes per Caballero Merita, si passes per tota la zona del camí, veuràs que tant les voreres com la calçada, com moltes mobiliari urbà necessita d'una millora. És una reivindicació de l'associació de veïns, que per nosaltres és molt important estar en contacte permanent amb els diferents agents socials de la nostra ciutat. També ho hem aconseguit. Per tant, evidentment, no ens conformem, són petites coses, però per nosaltres entenem que són coses que milloren realment el dia a dia de la nostra ciutat, que són permeables, que ho veiem i entenem que estem sent útils, que estem aconseguint coses, no tot el que ens agradaria, evidentment, però pensem que servim, que estem aconseguint coses que poden millorar el dia a dia de la nostra ciutat. I la última també, una proposta que vaig començar a treballar quan estava en Guanyar, ja fa 6 anys que pràcticament la portava treballant, que la vaig continuar treballant en Podem, que és precisament tindre una brigada, una sèrie de persones que treballin per millorar els parcs i jardins, i són persones que volien, que necessitaven una segona oportunitat, perquè han tingut una sèrie d'addiccions i aquestes persones necessiten una segona oportunitat. Llavors, doncs, amb una proposta que es va fer, que es va treballar i que per fi ho hem aconseguit ara fa poquet, doncs la brigada de parcs i jardins s'ha incrementat en número de persones i són persones que realment doncs, estaven en una situació de risc d'exclusió social i que ara estan aportant a la ciutat per a mantindre els nostres jardins i els nostres parcs, no? I damunt una segona oportunitat laboral per a aquest tipus de persones que també s'ho mereixen, no? Llavors nosaltres estem satisfetes i aquest tipus de propostes doncs, realment ens omplin perquè al final són famílies que han passat per moltes dificultats, pel tema d'addiccions i que ara tenen una segona oportunitat de reinsertar-se en la societat i damunt aportant el seu granet de sorra per a que la ciutat estigui més bonica, amb millor manteniment, no? Per tant, a nosaltres aquest tipus de propostes ens alegra i ens demostra a nosaltres mateixa que realment podem fer coses i que podem ajudar. La pregunta a la inversa, què ha fet malament Podem durant aquests 3 anys? Què ha fet malament? Pues no t'ho sabria dir. És més difícil contestar això. És més difícil. Jo no sé el que t'hauran contestat la resta de formacions, però... Això ja ho veuràs en les entrevistes. Això ja ho veurem. Què hem fet malament? No ho sé. Jo crec que sempre el que podem millorar és el contacte amb la societat civil. Perquè moltes vegades ens oblidem que tenim associacions de veïns, que tenim plataformes, que tenim... Bueno, moltes associacions que realment fa molt de temps que ja porten fent molta tasca o una gran tasca en la nostra ciutat. I a vegades pues, jo crec que tenim que intentar facilitar, no?, tot aquest tipus de relacions amb la societat civil per a poder nosaltres al final ser una corretja de transmissió en l'Ajuntament i realment poder implementar totes les reivindicacions i demandes que des de la ciutadania ens fan arribar. Nosaltres ho intentem, probablement no ho fem com ens agradaria o no arribem de la millor manera possible i jo crec que ahir segurament és una tasca pendent, no?, de poder estar més encara, perquè nosaltres intentem patejar-nos el carrer, doncs estar més en contacte encara en la ciutadania. Com és, ara que parles de contacte, com és el contacte i la relació amb la resta de grups polítics? Perquè és que el plenari aquesta volta és molt, molt divers, no? Doncs honestament, evidentment, estem en les antípodes polítiques amb algunes formacions, com pot ser Vox, com pot ser el Partit Popular, fins i tot com pot ser Ciudadanos, però realment la relació humana és cordial. I entenem que això és la nostra obligació, d'intentar dur-se bé, d'intentar no traspassar, no? De que la relació política, de que la discussió, que el debat siga realment, que siga honest, que no entrem en antipaties personals, i entenem que en aquesta corporació majoritàriament o moltes vegades o quasi sempre ho aconseguim, no? D'intentar fer política, no? Política en majúscula, sense entrar en lo personal, no? I evidentment hi ha una contraposició d'idees, d'ideologia, però sempre ho fem des del respecte,
Mai crec que ens faltem el respecte per molt oposats que estiguem ideològicament, no? I després, dins de l'espai progressista, doncs com pot ser Guanyar, com pot ser Compromís, evidentment nosaltres tenim identitat pròpia, tenim una estratègia diametralment oposada a la que pot ser fer Compromís o la que pot fer Guanyar, que ells fan una política més de desgast, de reivindicar tot el que fa mal el govern, que està molt bé, que és molt lícit i que ens sembla molt bé, i ho fan molt bé, la veritat. I nosaltres intentem fer molt bé el que sabem, que és consensuar, acordar, estirar, arribar a acords i sobretot construir. A nosaltres ens agrada construir, però bueno, en general ens duem bé. A un any d'aixes eleccions, com veus el panorama política al COI? Veus que serà igual de repartit aquest plenari? Hi haurà menys forces, més forces? Bueno, segurament n'hi haurà alguns canvis. Esperem que l'espai progressista puga créixer, perquè realment jo crec que és important per a la ciutat que es pugui consolidar un govern de progrés, un govern plural, un govern divers, i que la fórmula botànica, en la que la fórmula botànica està Podemos, està, bueno, Unidas Podemos, Unidas Podem, està Compromís i està el PSOE, doncs per què no que es puga també portar a la nostra ciutat, perquè no és el mateix que estire una formació del govern a que estiren dos o que puguin estirar tres. Si són tres formacions estirant, sempre és millor, no? I jo entenc que a vegades també des de la diversitat, no? Des de la diversitat d'estratègies i probablement a vegades també fins i tot de diversitat de propostes, tot i que estem en l'espai progressista, jo crec que això és enriquidor i pot vindre molt bé per a la ciutat. Per tant, jo espero i desitge que la propera corporació, que el proper govern fins i tot, pugui estar format per diferents forces polítiques que realment consoliden un espai, doncs, que estiri de la nostra ciutat per a fer-lo el millor possible. Has dit abans que, per exemple, Guanyar i vosaltres teniu diametralment una estratègia diferent, sí, val? Sí, sí. Però cabria la possibilitat de que les dues forces anàreu juntes de cara a les properes eleccions? Jo crec que és honest, i tothom qui segueixi la política local es donarà compte que són estratègies totalment oposades, que compartim objectius. Compartim objectius. Els dos volem una empresa pública, els dos volem recuperar serveis bàsics privatitzats, o sigui, objectius compartits, estratègies oposades. Nosaltres som de construir i som de desgastar, no? Al final, nosaltres sempre hem dit, ja ho vam dir la legislatura passada i ho tornem a dir ara, i també ho hem parlat amb ells, nosaltres estem per sumar. La nostra voluntat és sempre la de sumar, i tot el que siga sumar sempre ens trobaran. I ja per últim, repetiràs en aquest plató en uns mesos? Doncs no ho sé, la veritat, no ho sé. M'agradaria dir-te sí, m'agradaria dir-te no, però sincerament no ho sé. N'hi ha molts dubtes i al final jo crec que l'important realment no seran les persones que estiguin al capdavant d'aquest projecte, sinó l'important serà el projecte, que es consolide i que, per què no, que pugui anar a més. Tenim una bona pedrera, tenim gent molt maca que ja ve de fa temps col·laborant i treballant, i si no estem nosaltres, estaran uns altres, però el projecte de ciutat, l'estratègia que estem seguint, la d'estirar els horitzons, de poder estirar de la ciutat per a millorar, tot continuarà, perquè la veritat és que n'hi ha gent molt maca que té moltes ganes, que està molt preparada i crec que podran fer-ho molt bé. Estiga jo o no estiga, o estiga Aron, o estiga qui estiga. Al final crec que tenim un molt bon equip, que es van sumant gent, i això també és motiu d'alegria, perquè normalment en política n'hi ha moltes dificultats per a que la gent doni aquest passet endavant, i poquet a poquet n'hi ha gent que va donant aquest passet endavant, que es va apropant, i a nosaltres això ens alegra i ens fa pensar que alguna cosa estarem fent bé, no? I llavors la continuïtat del projecte entenem que està garantida, estiga qui estiga al capdavant. Cristian Santiago, moltíssimes gràcies per haver estat així amb nosaltres. No, gràcies a vosaltres. Ja sabeu, nosaltres continuem amb aquesta ronda d'entrevistes als portaveus polítics. Tornarem un altre dia amb més entrevistes 66. Adéu.